Bé, bona tarda a totes, a tots. Mira, doncs m'ho has deixat molt i molt bé, perquè amb aquesta referència a la relació entre la mística i el pop, que d'alguna manera podria tenir a veure amb alguna de les coses que parlarem avui, aprofito també per fer una falca publicitària, que no té res a veure amb mi, que és recomanar un podcast que es diu Les hijas de Felipe, que malgrat el que podria semblar pel nom, doncs no es refereix a les filles del Felipe que esteu pensant, sinó d'un altre Felipe. Són dues noies, les hijas de Felipe, que parlen sobre monges, bàsicament, però des d'una òptica molt interessant, molt desenfadada, amb un treball on el que estan fent constantment és relacionar el món contemporani i les urgències i les necessitats del nostre món contemporani amb la vida de monges dels segles XVI i XVII, i això que d'entrada semblaria així una mica estrany, al final dona resultats que intel·lectualment són molt potents, perquè elles són dues investigadores que treballen molt i molt bé, la veritat, i em sembla que és interessant portar-ho cap aquí avui, això. Bé, doncs anem per la nostra tercera sessió d'aquesta història de l'art i l'espiritualitat, que, com ja us vaig dir el primer dia i que no em canso de repetir, per mi és sobretot una oportunitat per parlar d'alguns dels fonaments importants del que és l'art. Parlem d'espiritualitat, naturalment, però sobretot parlem de com l'art es relaciona amb aquesta espiritualitat. Avui, com dèiem, anem per la tercera sessió. Recordem que la quarta i última no serà la setmana vinent, sinó que serà l'altra setmana, perquè si no ens coincidiria amb la revetlla de Sant Joan. I bé, doncs avui anem per una qüestió que hem titulat Ser tècnic del sagrat, precisament per poder parlar de la figura de l'artista. Per introduir-nos en la qüestió, molt bé, doncs primera reflexió que m'agradaria que féssim. Quan ens referim a l'art, als productes artístics, a les produccions artístiques, moltes vegades parlem de creacions, parlem d'obres i potser en menys ocasions parlem de produccions artístiques. Això no és perquè sí, perquè cadascuna d'aquestes paraules està tremendament connotada. I és veritat que en la parla quotidiana, si no ens hi fixem, podem fer servir una o altra indistintament i no passa res, perquè totes ens serveixen per parlar del que surt del fenomen artístic i ja està, i no passa res. Però sí que si parlem de la relació precisament entre l'art i l'espiritualitat, és interessant que ens fixem una mica d'on ve cadascuna d'aquestes expressions. Aquí tenim una imatge de la Carme Sangles, que forma part de la col·lecció d'aquesta casa. Un artista, la Carme Sangles, que treballa molt sovint amb imatges que veuen de la iconografia tradicional cristiana, però no només cristiana, i que ens acaben permetent, diguem-ne, fer reflexions que tenen a veure amb aquest altre costat, amb aquest món invisible al qual ens estem referint en totes aquestes sessions. I aquesta imatge m'agrada especialment perquè tenim aquestes dues figures que s'uneixen d'alguna manera, que es busquen l'una a l'altra, que a mi em fan pensar per un costat en la idea d'entendre, que etimològicament ve d'intendere, que és anar a tocar, que és anar a buscar, per això quan entenem, quan entenem veritablement una cosa és com si la toquéssim, perquè la tenim a l'abast, etimològicament aquesta és la idea, i perquè també em recorda la idea del símbol. Recordem que el símbol és aquella realitat que al·ludeix a una altra realitat, o que és la fusió o la reunió, el retrobament entre dues coses que es van separar a l'inici. Recordem la medalla símbolon entre els grecs. Doncs bé, amb aquesta imatge aquí acompanyant-nos, crec que és interessant que recordem algunes diferències entre creació, obra i producció. Aquí hi he posat algunes idees que després, a casa, si recupereu la gravació d'aquesta sessió, les podeu recuperar amb més tranquil·litat. Jo ara no em dedicaré a llegir, perquè vull anar, diguem-ne, a les idees bàsiques. Quan parlem de creació, estem parlant de crear alguna cosa del no-res, ex nihilo. És a dir, d'alguna cosa que no existia, fer-ne alguna existent. Llavors, això és una idea que en l'àmbit religiós
sobretot en un context monoteista, d'una religió monoteista com el cristianisme, és molt problemàtic, perquè si diem que l'artista és capaç de fer això, estarem assimilant l'artista a Déu. I això, evidentment, doncs, és problemàtic, no? Però no només en el context cristià, perquè, per exemple, pels grecs mateixos, aquesta idea de la creació ex nihilo era també estranya. Ells, per això, parlaven més que de divinitats que en tenien, també de divinitats creadores, en aquest sentit, parlaven sobretot de demiurgs, és a dir, divinitats que eren capaces d'agafar la matèria existent i refer-la, transformar-la per convertir-la en una altra cosa. Que llavors ja és una idea que s'acosta més a la qüestió relacionada amb l'obra. La idea d'obra té més a veure amb aquesta qüestió. Per això, tradicionalment, en el nostre context occidental, hem tendit a parlar no tant de creacions artístiques, fins a un cert moment, ara m'hi refereixo, sinó d'obres, obres d'art. En quin moment es comença a reivindicar que les obres les puguem començar a anomenar creacions també? Doncs els que inicien això, hauríem de... Tot això donaria per una altra història de l'art, o sigui, perquè realment aquesta és una qüestió molt i molt complexa, amb moltes anades i vingudes, amb uns fonaments teòrics, a més, en fi, doncs molt complexos. I jo ara estic intentant resumir d'una manera molt i molt fàcil, però la idea és que, sobretot, a partir del Renaixement, en aquell moment en el qual, en aquest context intel·lectual de l'humanisme, tenim artistes que diuen, escolta'm, això que fem nosaltres, els artistes, també és important. I és important perquè fins ara no ens heu valorat igual que altres productors perquè ens embrutim les mans. Això Miquel Àngel ho deia, per exemple. Quan pinto, m'embruto les mans, quan faig les meves escultures m'omplo de pols, i llavors, com que m'embruto, sembla que allò que faig no té tant de valor com, per exemple, l'escriptor, que sembla que només utilitzi el cap. Però ell ens havia de dir, l'escriptor també utilitza la mà per moure la ploma i per escriure. I al final és el mateix que fem els pintors i els escultors i tota la resta d'artistes. Al final, la nostra producció és el que surt de lligar el cap amb la mà o amb les mans. I ell ho reivindica. I aquí és quan, en aquesta reivindicació, es comença a insistir en la idea de geni. A més, en aquesta època, com que amb tots aquests artistes que són capaços de fer moltes coses al mateix temps i fer-les molt bé, el mateix Miquel Àngel, que és capaç de fer-nos el David com a escultor. Ell deia, de fet, ell se sentia escultor, sempre ho deia, que ell se sentia escultor. Però quan pintava era capaç de fer la Capella Sixtina. I com a arquitecte, dissenyar la façana de Sant Pere del Vaticà o la cúpula de Sant Pere del Vaticà. Que dius, home, per no sentir-te arquitecte o per no sentir-te pintor, déu-n'hi-do, no? Doncs clar, això és la idea de l'homo universalis, aquest artista que és capaç de tocar moltes tecles i tocar-les bé. Doncs, clar, davant d'aquestes figures es va impulsant la idea de geni. I així com si la paraula geni en el món clàssic havia tingut a veure amb el genius, que era una mena d'ésser, era una mena de, podríem dir, de follet, dimoniet, que en un moment donat podria xiular coses a la gent, una cosa que és relativament pròxima a la idea de musa, tot i que funciona d'una altra manera, doncs aquí, en el Renaixement, aquesta idea de geni se la porta més cap a un altre terreny, que no és el del genius, llatí, sinó de l'ingenius, que és, diguem-ne, la capacitat pròpia que té el mateix artista. Però què passa? Que quan l'artista és mostrat, diguem-ne, amb una capacitat que per a la resta de persones sembla sobrehumana, el geni acaba semblant algú amb un peu en un altre costat que no és el dels simples mortals. És a dir, sembla algú que està en un altre àmbit, algú que és diferent de tots els altres. Crec que s'entén aquesta idea. I aquí és quan comencem a tenir problemes.
perquè evidentment hi ha una sèrie d'estaments, sobretot a l'Església, que diuen, escolta'm, a veure un moment, potser no podem donar aquesta consideració en els artistes. I d'aquí que l'artista creador, la idea de l'artista creador, estigui en entredit, comença molt en aquesta època i estarà en entredit fins a més o menys inici del segle XIX, arrenca una mica abans, en el XVIII, però sobretot inici del segle XIX amb el romanticisme. En el romanticisme, el moviment intel·lectual i cultural del romanticisme, llavors aquí sí que ja es reivindicarà clarament l'artista com a creador, ja alliberat, podríem dir, de les prevencions que podrien venir per la qüestió religiosa o per aquesta part. Per tant, esclar, quan nosaltres parlem de creacions o d'artistes creadors, hem de tenir en compte que estem donant una potència o un poder important a l'artista. Si parlem dels artistes com aquells que fan obres d'art, hem d'entendre que estem dient, o sigui, obra d'art què és? No és una obra qualsevol, és una obra que té un plus, és una obra que d'alguna manera està feta amb una sèrie d'habilitats o està feta amb unes capacitats que en general no estan a l'abast de tothom, sinó que és algú ja especialment dotat el que pot fer una obra d'art. Per això parlem d'obra. De fet, també, la paraula obra també té concomitàncies o té connotacions religioses. L'obra de Déu, per exemple, la creació. I llavors, ja en el segle XX, hi ha una sèrie de teòrics que diuen potser hauríem de despullar això de l'art, de tota aquesta pàtina religiosa, de tota aquesta pàtina tan pròxima al món de l'espiritualitat, precisament, i aquí és on en contextos, sobretot marxistes, es proposa parlar de produccions i dir les produccions artístiques, que d'alguna manera rebaixaria tota la qüestió espiritual, la rebaixaria, la trauria de l'equació i parlaria de treballs purament humans i ja està. Tot això seria una mica la idea general, torno a dir, perquè la cosa és força més complexa. I això ens permet parlar una mica més d'aquesta idea dels artistes, els genis, i el que s'ha anomenat també en algun moment el temperament saturnià. En aquestes imatges, per un costat estem veient en aquesta pintura de Poussin, estem veient una imatge escatològica en el sentit d'aparició d'allò que està a l'altre costat, és a dir, d'una epifania. Estem veient una part de la realitat tangible amb una part, al mateix temps, del món espiritual. Per què? Aquí el que tenim és un poeta, que és el que estaria al nostre costat del mirall, per entendre'ns, el que estaria en el món tangible, en el món dels mortals, que abans d'anar a escriure, fixem-nos que té ja la ploma a punt per començar a escriure, mira al cel, en comptes de mirar cap al paper, mira cap amunt. Per què? Doncs perquè està buscant la inspiració. Ell, amb els ulls del cos, no està veient tot això que hi ha aquí. Per això està mirant cap a dalt. Però l'artista ens mostra tota aquesta part que és la part espiritual. I què és el que veiem aquí? Doncs per un costat veiem el déu Apol·lo, representat amb el seu atribut o un dels seus atributs clàssics com a inspirador de les arts, que és la lira, que fixeu-vos que està indicant, està assenyalant què és el que haurà d'escriure. Al mateix temps tenim aquesta figura, aquest cupidell, que ja està preparant els llorers de l'èxit. Per què? Doncs perquè el poeta, quan estigui inspirat per la divinitat, aquí tenim la musa, doncs quan estigui inspirat per la divinitat, quan escrigui amb tot aquest rerefons, llavors aconseguirà l'èxit. És a dir, quan estigui tocat per aquesta aura divina. D'aquí que Homer, en l'Odissea, comenci precisament invocant la musa. O sigui, el primer que diu Homer
a l'Odissea és això de conta'm musa, no? Explica'm, musa. No? Invoca la musa perquè sense ella no serà capaç d'explicar tot el que ve a continuació. Llavors, aquí estem insistint, per tant, en aquesta idea de l'artista tocat o molt pròxim al món espiritual, a la divinitat. Això fa que moltes vegades l'artista hagi estat molt pròxim al místic. D'aquí que abans, quan esmentàvem el lux de la Rosalia, diguéssim, ja ens ve prou bé avui, perquè els místics són aquelles figures, els místics i sobretot les místiques, tenim homes i dones, però sobretot tenim moltes dones, místics, místiques, que en un moment donat són capaços de posar-se en contacte amb Déu, o més aviat deixar que Déu parli a través d'ells i en moltes ocasions a través d'èxtasis, de moments, és a dir, d'una mena d'efervescència emocional que també té una correspondència física, té un moviment, implica un moviment i unes reaccions físiques que estan vorejant o estan barrejant, diguem-ne, el dolor i el plaer. De fet, Santa Teresa de Jesús ho explica molt bé, explica molt bé què és això de l'èxtasi. Ella diu, és que sento un plaer infinit i al mateix temps com si em travessessin amb punyals al cor. Per tant, aquesta ambivalència. Aquesta pintura de Zurbarán segurament és el gran pintor de monjos, expressa molt bé aquesta idea. Aquest monjo que està sobrepassat, per això es toca el pit, en aquest moment de mirar amunt, en sentir aquesta connexió mística amb la divinitat. De fet, és Sant Francesc, que era cèlebre justament pels seus èxtasis místics. Doncs bé, l'artista i místic, com dèiem, estarà molt pròxim. I això és el que fa també que moltes vegades s'hagi parlat del temperament saturnià. Què és això del temperament saturnià? Doncs un temperament, diguem-ne, poc freqüent, poc comú. Quantes vegades hem dit, els artistes? Encara avui en dia fem servir una miqueta aquesta imatge, aquest tòpic de l'artista com algú especialment eixelebrat, com algú poc dotat per les qüestions pràctiques del dia a dia, algú que probablement tindrà reaccions difícils de predir, algú que a més serà problemàtic, fins i tot que tindrà tendència a portar una vida bohèmia, complicada, difícil, que sí, vull dir, és una mica aquesta qüestió. És veritat que a nosaltres ens arriba molt aquesta idea, sobretot, ara veig artistes en la sala, vull dir que i m'agrada especialment que hi sigueu perquè, clar, dèiem, aquesta imatge ens ve sobretot a partir de la composició d'artista que es construirà en el segle XIX, aquest artista que sembla que està tancat en la seva torre de marfil, aquest artista que precisament per la seva connexió amb un altre costat està força incapacitat per connectar bé amb aquest costat. Bé, això és una idea que l'estètica contemporània posarà en entredit i que contestarà, perquè justament una de les coses que expliquem quan parlem d'art contemporani és fins a quin punt els artistes són gent compromesa amb el seu temps, amb les preocupacions del seu temps, i que precisament en bona mesura, i això també és un fil que podríem estirar molt, doncs per això, diguem-ne, la seva obra sempre és política, perquè implica un compromís amb allò que els envolta, amb el món que els envolta i amb tots els altres, i amb tots nosaltres. Per tant, diguem-ne, vindríem a contradir aquesta imatge de l'artista saturnià, aquest artista estrany, difícil, perquè després al final, mira, jo sempre dic que d'artistes n'hi ha de tants tipus com de la resta de persones. És a dir, això que sembla una obvietat,
a més és divertit veure-ho quan has d'explicar determinats artistes o fins i tot determinats moviments artístics. Quan parles, per exemple, dels impressionistes, que eren gent que volien mostrar el món de les impressions, és a dir, d'allò que ells veien amb els ulls físics, i volien reproduir aquestes impressions de la seva percepció, doncs eren gent tremendament prosaica. A veure, després hi havia excepcions, òbviament, però en general, els impressionistes, o el grup que coneixem com els impressionistes, en general eren gent, diguem-ne, d'una objectivitat tal que, per exemple, Monet, quan va morir la seva dona, va necessitar pintar-la perquè per entendre la mort de la seva dona necessitava pintar els colors que s'anaven transformant en la seva esposa morta. Doncs bé, fins aquí arribem. Vull dir, gent, diguem-ne, com amb una connexió amb aquest món de l'objectivitat que, en fi, que els allunya molt d'aquesta idea de l'artista eixelebrat i de l'artista bohemi, que després encarnaran molt bé postimpressionistes com, per exemple, Van Gogh, que serà una mica com el prototipus d'aquest artista maleït, amb el temperament saturnià. De fet, hi ha un llibre clàssic de la història de l'art que es titula Nascuts sota el signe de Saturn, de Bitcover, dels dos Bitcover, que està molt bé precisament perquè fa un repàs, diguem-ne, per tipus d'artistes, seguint aquesta idea d'aquest temperament particular, podríem dir. Aquí tenim imatges que ens fan pensar en aquesta idea del geni, en aquesta idea de l'artista transformador, de l'artista demiurg fins i tot. William Blake, que és un artista interessantíssim, molt difícil de classificar i que sempre, tant en les seves pintures, dibuixos, aquarel·les, com en la seva poesia, que també és interessantíssima, sempre està buscant explicar-nos alguna cosa o mostrar-nos alguna cosa que té a veure amb el món espiritual. Doncs bé, aquí, quan ell fa el seu retrat d'Isaac Newton, que per nosaltres és un dels pares de la ciència moderna, de la ciència tal com l'entenem nosaltres avui en dia, doncs ens el transforma, ens el converteix en una mena de demiurg còsmic que és capaç de refer, a través del seu art, de la seva ciència, és capaç de refer el cosmos. Per això no és estrany que després d'aquesta imatge de l'Isaac Newton, de William Blake, aparegui fins i tot en una pel·lícula de ciència-ficció com aquesta del Ridley Scott, Prometheus, en el qual aquest alienígena creador de vida és representat, ja ho veiem, d'una manera molt pròxima al Newton de Blake. O aquesta mateixa idea anirà apareixent en molts artistes d'aquests geni, podríem dir, que encarnen el segle XX, els haurem vist encarnats sovint en figures masculines, perquè aquí també hi ha un viatge de gènere important. Vull dir, perquè en el nostre context occidental, el creador, el demiurg, el transformador, és home, gairebé sempre. Aquí veiem una fotografia que en aquest sentit és molt clara, perquè tenim en Jackson Pollock, el gran pintor de l'expressionisme abstracte, amb la Lee Krasner, gran pintora també d'aquest moment, i que molta gent no coneix gaire precisament perquè ella va quedar a l'ombra del seu marit. I aquí el Namuth, el Hans Namuth, el fotògraf que fa aquesta fotografia d'una sèrie molt famosa i que a més va donar molta importància, molta rellevància a la figura de Pollock, doncs aquí com la posa a la Lee Krasner? Doncs allà asseguda, mirant, i ja està, mentre ell està en acció, ell està amb el moviment de transformar, de convertir el món en una altra cosa, amb els seus famosos drippings, amb aquestes taques que deixava caure, taques de pintura que deixava caure en les seves teles i que després donen aquestes obres tan plenes d'energia
i amb tanta força. Però insisteixo, que acaba reforçant també una certa idea amb un biaix de gènere molt clar. Com deia abans, nosaltres avui en dia en l'estètica contemporània rarament defensem aquest tipus d'idees, sinó que l'artista avui intentem explicar-lo des d'un altre punt de vista, diguem-ne, sobretot això, de compromís amb la realitat i no tant de desconnexió amb la realitat tangible. Perquè, de fet, si anem altra vegada a l'origen i tornem a la idea de l'artista inspirat, hem de parlar de la musa. Aquí tornem a tenir una imatge amb un estil diferent, aquí estem amb el simbolisme de Mogó, però tornem a veure una figura, un poeta, amb la musa al seu costat, que li xiula, li explica, li diu el que haurà d'escriure, prometent-li els llorers, altra vegada, de la fama. La imatge de la musa segurament ens ha arribat una miqueta distorsionada, perquè com ens ha succeït amb molts mites grecs i romans, hem acabat fent una simplificació d'aquestes figures. I per això avui en dia per nosaltres les muses són unes senyores, cadascuna amb el seu atribut, que es dediquen a inspirar, és a dir, a través de la seva capacitat per entrar en la ment dels creadors o dels científics, donar-los idees perquè passin coses. Però el fonament de la musa va molt més enllà si recordem que entre els clàssics, d'entrada, de muses podríem trobar nombres diferents segons quines cosmovisions o segons quines cosmologies anem a buscar. Per exemple, Virgili les explica d'una manera, però hi ha altres autors que les expliquen, Hesíode les explica d'una altra. En fi, hi ha diferents versions sobre com són les muses i quantes n'hi ha i quines són les seves advocacions o quines són, diguem-ne, els àmbits, diguem-ne, sobre els quals inspiren. Però a nosaltres ens arriben sobretot les 9 muses clàssiques, entre les quals tenim, per exemple, Clio, que és la de la història, Terpsícore, que és la de la dansa, tenim Erato, que és la de la poesia lírica i eròtica. En fi, tenim aquestes, les Euterpe, la de la música, tenim aquestes que són les clàssiques, amb alguns àmbits que ens podrien resultar també curiosos, com per exemple Urània, que és la de l'astronomia, la de l'estudi dels astres. Doncs bé, aquestes muses, totes elles, independentment de les seves advocacions, eren buscades no només per aquells que nosaltres avui en dia anomenaríem creadors o que avui en dia anomenaríem artistes, sinó que eren buscades també i sobretot pels polítics, perquè s'entenia que les muses eren les que havien de ser, les que havien d'inspirar les paraules adequades perquè els polítics treballessin amb justícia i arribessin a les millors decisions per ajudar la ciutadania. Per tant, per evitar els conflictes, per evitar mals majors. És a dir, el que feien les muses era fer política, era fer polis, etimològicament, fer ciutat, fer comunitat. Elles es cuidaven que les relacions entre les persones funcionessin. Aquest és un aspecte de les muses que moltes vegades no es té en compte. Per això, quan pensem que són elles també les que inspiren els artistes, ens adonem de fins a quin punt, i aquí tanquem el cercle amb l'estètica contemporània, són els artistes també els que amb la seva creació intenten aportar alguna cosa per transformar la realitat i que la comunitat visqui millor, perquè les relacions entre les persones siguin millors.
És a dir, aquesta idea té alguna cosa a veure amb una idea que recuperarem en una estona, que és la de guarir el món, la de fer un món millor. I insisteixo, això és una idea tremendament política. O, podríem dir també, seria la política en majúscules. És veritat que quan posem la tele veiem coses que ens diuen que són política i que en realitat no ho són, són altres coses, oi? Doncs aquí tornem a la base. Aquí és interessant recordar el mite de Prometeu, que també ens explica molt bé el context en el qual hem d'entendre aquests conceptes, perquè quan parlem de Prometeu, moltes vegades recordem el moment aquell en el qual, ara no recordo si en la primera sessió m'hi vaig referir, crec que no. Si és que sí, recordeu-m'ho, sisplau, perquè ara no torni a repetir el mateix rotllo. Però la idea és que del mite de Prometeu, que és un tità, que en un cert moment Zeus li diu m'has de fer una creació i fa els homes, els éssers humans. Éssers humans, homes, mascles. Vull dir, la dona encara no existeix. Fa els homes. I llavors Prometeu, d'alguna manera, s'adona que són tan desvalguts, que les feres se'ls mengen, que no són capaços de fer res entre ells, doncs diu, els he d'ajudar. I llavors decideix que els hi portarà el foc del progrés, el foc de la tècnica. Fins i tot podríem parlar del foc de la tecnologia, si estirem el fil, però la idea és el foc de la tècnica. El que passa és que Zeus no ho vol. I llavors Prometeu els hi acaba donant aquest foc, robant el foc de la tècnica a Zeus. Zeus, quan se n'adona, s'enfada moltíssim. S'enfada molt i per això castigarà per tota l'eternitat Prometeu. El castigarà encadenant-lo a una muntanya amb una àliga que li menjarà el fetge durant el dia, un fetge que se li regenerarà durant la nit i vinga, tornem a començar el dia següent. Vull dir, un càstig espantós. Però aquesta és la part coneguda del mite. El que moltes vegades no s'explica, i que per mi és la part més interessant, és que resulta que, i d'això en parla Plató, per exemple, amb el foc de la tècnica, els éssers humans no en fa prou. No és suficient per ells, perquè resulta que aquesta gent, sí, ara ja saben fer coses, saben fer cases, però encara no s'entenen entre ells, no saben crear una comunitat prou estreta com perquè es puguin defensar contra els animals i entre ells mateixos. I aquí és quan Zeus, finalment, entendrit, diu, potser és veritat que també els he d'ajudar als éssers humans. I llavors el que fa és regalar-los dos dons que se sumaran al foc de la tècnica. O sigui, un foc de la tècnica que per si sol no serveix per res, si no és associat amb les altres dues coses que els hi dona Zeus, que són l'aidos i la dije, que és el sentit de la moral i de la justícia. Aquest sentit per poder crear comunitats realment sòlides. Doncs bé, les muses s'han d'entendre en aquest context. Les muses ens parlen d'aquesta capacitat per unir-nos entre les persones. Doncs bé, quan parlem d'inspiració estem parlant d'això. I aquí estem veient fins a quin punt, quan ens referim a aquesta dimensió espiritual de l'art, també estem parlant de política, malgrat que podria semblar una cosa diametralment oposada al món de l'esperit. Perquè l'esperit també ens ha d'ajudar, justament, el món de l'esperit, el món espiritual ens ha de servir precisament com a evolució i com a creixement. Dèiem, tenim la inspiració, que per tant al final és una cosa que ve de fora i que ens ajuda a créixer. Després tindrem també altres variants d'aquesta idea, com la idea de duende, que la posa sobre la taula o l'explica molt bé, diguem-ne, a partir de les tradicions de la seva terra andalusa, Federico García Lorca, en una conferència a Buenos Aires, una conferència molt bonica, en la qual ell explica que el duende, tot i que li diguem duende, és com una mena de capacitat que ja està dins de la persona. A veure si us trobo si ho trobo així fàcilment. Diu,
El duende es un poder y no un obrar. Es un poder, no un obrar, ¿eh? Un luchar y no un pensar. Passa per un altre costat el duende, ¿eh? No és d'aquí, és una altra cosa. No es una cuestión de facultad, sino de verdadero estilo vivo. Es una cosa més en moviment, es viva. Es decir, de sangre. Es decir, de viejísima cultura, de creación en acto. Ja veieu que ho explica d'una manera tan bonica que ha valgut la pena que me permetéssiu aquest moment per buscar-ho, oi? Llavors, malgrat això, tindrem artistes que insistiran molt en la idea aquesta del geni, encara en el segle XX, és el cas d'Antoni Tàpies, que sempre es mostrarà ell mateix com a artista geni, i això vol dir com a una mena de mag que és capaç, amb els seus poders, de transformar la realitat. Aquí tenim un autorretrat que també forma part de la col·lecció d'aquesta casa, aquesta obra sí que la tenim en exposició, un retrat sensacional, molt lligat a aquest món, i fins i tot aquesta iconografia de Joan Pons, de Dau al Set, aquest moment tan interessant en el qual tots aquests artistes estaran tan a prop d'aquestes qüestions relacionades amb l'esoterisme, amb la màgia, etc. I que ens donen iconografies tan complexes com aquestes i al mateix temps tan suggeridores. Fixem-nos, per exemple, el tercer ull que apareix aquí en aquest autorretrat de Tàpies. Un tercer ull o uns quants tercers ulls, diguem-ne, que es van reproduint per aquí. I això ens portaria també encara a un altre concepte que m'agrada comentar, que és el de l'entusiasme. L'entusiasme, deixeu-me que faci aparèixer per aquí una altra imatge, que és aquesta. L'entusiasme, que a mi m'agrada explicar-lo a partir d'aquestes dues imatges. A veure, primer, etimològicament, entusiasme és la unió del prefix en grec en, que vindria a ser a dins, i theos, que vol dir Déu. Llavors, etimològicament, entusiasme té a veure amb tenir el Déu a dins, tenir la divinitat a dins. Ser capaç de deixar que la divinitat et travessi. La Mapi Rivera és una artista contemporània, totalment en actiu, ja veieu, aquesta peça és del 2013. Sinapsi, en la sèrie Sinapsi, ella el que fa és autorretratar-se en diversos paisatges, travessada per rajos que d'alguna manera la connecten amb el cel. A més, jugant amb aquella idea de la sinapsi, que és aquella mena d'espurna que connecta les neurones entre elles. O sigui, aquestes neurones que no es toquen ben bé i que quan es posen en comunicació entre elles és a través, diguem-ne, com d'una espurna. Doncs ella, resseguint aquesta idea, fa una reflexió sobre la mística clàssica, Santa Teresa, Hildegard von Bingen, moltes místiques, a ella li interessen molt les místiques, les dones, a més ha escrit molt sobre això, de fet la seva tesi doctoral també la va fer sobre això, i tota la seva obra com a artista gira al voltant d'aquesta qüestió, de la connexió entre nosaltres i el cel, entre nosaltres i el món espiritual a partir d'aquest esclat de llum, que és el moment en què es revela allò sagrat. En aquesta obra de Paul Klee, el gran artista suís, també veiem claríssimament aquesta idea, amb un estil molt diferent, una manera de fer molt diferent, és una altra època també, amb aquest ventríloc que al mateix temps és un pregoner, és algú que ve a donar alguna notícia. I què és el que ens explica aquest pregoner? Doncs el que diuen aquestes figures que té a dins. Figures que ens recorden fins i tot aquelles figures de la prehistòria que anomenem figures de raigs X, en les quals sembla que hi ha una figura dins d'una altra i que veiem allò que està dins d'una altra figura. Aquest pregoner, el que vindrà, fixeu-vos, el que sortirà per la seva boca és el que dictin tots aquests éssers, totes aquestes figures que té amagades a dins.
I, atenció, que el més interessant és que on és? Doncs alerm, alarmàs. Aquesta és una paraula que en alemany es pot traduir de maneres diferents, també podria ser el pantà. En qualsevol cas és la idea d'un lloc sense gent, és a dir, un lloc buit. Per tant, tenim el missatger en un lloc on ningú l'escolta, però és igual. L'artista ha de deixar anar l'obra. Si l'escolten o no, doncs guita. És a dir, en algun moment ja arribarà el missatge. Ell no pot fer altra cosa que crear. L'artista no pot fer altra cosa que deixar-se travessar per aquest missatge. I això té molt a veure amb les conclusions a les quals voldré arribar avui. Però que per arribar-hi m'agradaria passar per aquests artistes que anomenem xamans. En la imatge de l'extrem tenim una figura de l'Eugenio Ampudia, també un altre artista contemporani molt interessant, que aquí el que fa és... L'obra no és aquesta foto que estem veient aquí, perquè l'obra és una instal·lació. Aquí estem veient una fotografia d'una projecció, ens hem d'imaginar una projecció sobre una mena de vel de fum, sobre una mena de cortina de fum. I en aquest fum el que es projecta és una figura amb un característic barret que ens remet a un dels grans artistes de la contemporaneïtat, que és Joseph Beuys. Aquí en una fotografia, sense el barret precisament, però m'interessava que fos aquesta fotografia, no amb el seu barret característic, perquè és d'una obra en la qual jo crec que s'entén molt bé perquè Eugenio Ampudia, en aquella imatge, en aquesta silueta de Joseph Beuys, allò que es veu i no es veu, projectada sobre el fum, l'anomena xaman. Perquè en aquesta obra d'aquí, Joseph Beuys, el que està fent és passejar, és una acció, això, o sigui, l'obra no és la fotografia que estem veient, sinó que aquesta fotografia és un testimoni de l'acció, consistent en què Beuys agafa una llebre morta, atenció, un animal, i que a més és mort, l'agafa en braços com si fos un nadó i comença a passejar-lo per una galeria d'art i li va explicant les obres. Clar, això podria semblar absurd, dius, a un animal i a més mort, no? Però clar, aquí el missatge és, no, el missatge està arribant a algun lloc. El que passa és que és un lloc que no té a veure amb el món físic. Té a veure amb l'altre costat. Perquè Beuys serà un artista que nosaltres l'associem al món de l'art conceptual, és a dir, l'art dels conceptes, de les idees, sobretot a partir d'una mena de situació iniciàtica que la llegenda explica de la següent manera. Ell era, dit així molt ràpidament, ell era un soldat durant la Segona Guerra Mundial, era un pilot de la Luftwaffe, que en un cert moment va en un avió que és abatut i ell cau en una zona remota. Ell, en caure a l'avió, clar, pensa que allà s'ha acabat la seva vida, però resulta que desperta cobert de greix, de cera, d'una sèrie de substàncies, i resulta que ha anat a caure en un lloc, en uns boscos, on els xamans de les tribus que viuen allà el guareixen a través dels seus rituals xamànics. Ara parlarem del que és un xaman. I a partir d'aquí ell diu, calla, jo puc crear en aquesta línia, diguem-ne. Per això aquí ell, per cert, porta una màscara d'or, no sé si s'arriba a copsar en la fotografia. Aquest rostre així és una mica estrany, és perquè porta una màscara així com feta amb pa d'or. Perquè d'alguna manera això l'allunya, diguem-ne, de les contingències aquelles de la vida quotidiana o dels éssers mortals. Recordem l'estereotipació dels egipcis, per exemple, dels mesopotàmics, amb aquelles imatges que d'alguna manera
interessava que no estessin molt lligades als accidents del dia a dia, d'una vida mortal. Doncs, clar, aquests artistes ens remeten en aquest món del xamanisme, que per Mircea Eliade, que és aquest gran historiador de les religions romanès, són els tècnics del sagrat. Per ell, els xamans són els intermediaris entre el món dels vius i el món dels esperits. De fet, la paraula xaman de vegades es diu que no l'hauríem d'utilitzar, diguem-ne, amb tanta lleugeresa, perquè té a veure amb un context cultural molt determinat, sobretot a la zona de Sibèria, tot i que no només, entre els tungús i altres pobles d'aquesta zona. I clar, de vegades es diu, home, aplicar la paraula xaman, per exemple, allò que és similar en el cas de Centroamèrica, per exemple, és una mica problemàtic, però nosaltres ara no entrarem en aquestes disquisicions. La idea és que el xaman és algú que, a través de rituals extàtics que són provocats o bé a través de la ingesta d'al·lucinògens o d'enteògens o de determinades plantes, o a través de la música o d'una combinació de tot plegat. Per exemple, la percussió. La percussió, en ritmes molt determinats i molt repetitius, serviran per induir estats alterats de consciència que permetran en el xaman entrar al món dels esperits. Per fer què? Doncs per aconseguir els poders que un cop torni entre nosaltres li permetran guarir, curar, les persones. Com? Agafant el mal de la persona, posant-se l'ella a dins i amb els poders que ha aconseguit en el món dels esperits, catalitzar-lo i neutralitzar-lo, destruir-lo. Més o menys aquesta seria la idea. Per això, els vestits dels xamans són vestits molt elaborats que tenen a veure amb la seva conversió a una altra cosa. Tenen a veure, per exemple, totes aquestes peces remeten als ossos perquè són éssers teòricament vius i morts al mateix temps, són homes i dones al mateix temps, aquí també hi ha una qüestió de gènere molt interessant, també són humans i animals al mateix temps, és a dir, sempre estan com entre mons. I gairebé en tots els contextos tenen uns tambors que els serviran no només per fer música, sinó també per dibuixar-hi els mapes que serviran per anar a l'altre costat. És a dir, que permetran entrar i sortir d'una mena d'úter, com succeeix en aquesta obra també molt interessant de Pablo Sola. Per acabar d'entendre aquesta qüestió, a veure si puc sintetitzar molt ràpidament, algú mira l'hora, una tesi doctoral que es va presentar el 1907 de Wilhelm Worringer, titulada Abstracció i empatia. Aquesta és una tesi que serveix als historiadors de l'art, ara en veig un que me mira així com dient Verge Santa, o sigui, Worringer en 0, com ho farem? Bé, Worringer parteix de la següent idea. Ell diu, escolta'm, l'ésser humà d'entrada tindrà més volada a identificar-se amb allò que és orgànic, és a dir, que té a veure amb la seva naturalesa, que pas amb allò que és inorgànic, allò que és cristal·lí, la pedra, perquè d'alguna manera entén que és una naturalesa diferent de la seva. Tot allò que té a veure amb l'orgànic genera en nosaltres, tot això és el que explica en la seva tesi, té a veure amb l'impuls d'empatia, és a dir, d'identificació. Aquí no està parlant d'empatia amb altres persones, està parlant sobretot d'empatia amb els objectes. I aquells que tinguin a veure amb la naturalesa orgànica, d'entrada ens resulten més pròxims. En canvi, els altres, com que no hi ha aquesta
aquesta empatia, no hi ha aquesta identificació, per entendre'ls el que hem de fer és una abstracció. Ens hem d'abstraure. I per tant, tenim dos impulsos, els éssers humans, el d'empatia i el d'abstracció, motivats, diguem-ne, per la nostra relació amb el que ens envolta. L'impuls d'empatia, hi arribem, o sigui, aquest impuls el desenvolupem a partir de la percepció dels nostres sentits. I si allò que nosaltres, o sigui, l'empatia que generen els nostres sentits amb allò que ens envolta és agradable, doncs parlarem de plaer, i si no, desplaer. Per exemple, això és el que tindria a veure amb la categoria estètica de la bellesa i aquest amb el de la lletjor. Tot i que ara no entrarem en aquesta qüestió, però per entendre'ns. Per tant, parlaríem d'una empatia positiva o una empatia negativa. Quan és positiva parlem de fruïció estètica. O sigui, aquí tindrem la base, per Boehringer, del que és aquesta experiència estètica que té a veure amb moments en els quals nosaltres confiem en allò que ens envolta. És a dir, estem segurs, estem tranquils i per això confiem en el que ens arriba a través dels sentits. Podem confiar-hi. I, en canvi, quan allò que ens envolta és caòtic, és difícil, estem en un mal moment, és una situació, quan dic que estem en un mal moment no vull dir tant a nivell individual sinó socialment, estem en una època en la qual tot és molt difícil, una guerra per exemple, doncs en aquest moment, diu Boehringer, tindrem més tendència a buscar una percepció interior. Per això aquí he posat un ull físic, i aquí aquest signe de l'om que ens remet en aquest món dels Vedes, hindús, etc., de la percepció interior, diguem-ne, de la percepció espiritual. Doncs, diu, davant d'aquest cosmos, d'aquest món, diguem-ne, difícil, doncs llavors el que fem és intentar abstraure'ns, justament per trobar pau, perquè no ens podem refiar d'allò que ens arriba a través dels sentits, perquè el que busquem és la pau. I això també ens condueix a la fruïció estètica. Clar, en aquest cas trobarem una fruïció estètica que té a veure amb l'abstracció i aquí una fruïció estètica que té a veure amb tot aquell conjunt d'obres que estan més pròximes al naturalisme. Doncs bé, resulta que, per cert, aquí tenim unes paraules de Paul Klee en els seus diaris que tenen molt a veure amb aquesta qüestió, el gran artista, altra vegada, recordeu, del ventríloc. Diu, com més terrible és aquest món, com ara avui, més abstracte l'art, mentre que un món feliç produeix un art immanent. És a dir, un moment més feliç ens portarà cap aquí, un moment no tan feliç cap aquí. Qui li havia de dir a Wilhelm Boehringer que la seva tesi de 1907, fixem-nos en la data, vindria a ser corroborada per la història? Perquè resulta que els dos moments d'abstracció en la contemporaneïtat tenen a veure amb les dues grans fractures socials, econòmiques, morals del segle XX, la Primera i la Segona Guerra Mundial. El primer gran moment d'abstracció al voltant de la Primera Guerra Mundial, amb gent com Kandinsky, per exemple, Segona Guerra Mundial, amb gent com, hem vist abans, Jackson Pollock, Rauschenberg, Rothko, aquí veiem Mark Rothko, oi? Doncs, la sala Rothko de la Tate Modern. Doncs bé, la història va demostrar que potser sí, que és veritat, que aquells moments, diguem-ne, de desgràcia fan que llavors el nostre art tendeixi cap a l'abstracció i moments, diguem-ne, més feliços tendeixin cap a altres qüestions. Kandinsky, a veure, si us puc explicar una història així molt ràpidament, tenia una besàvia que ell deia que havia arribat de Rússia amb volant en una tasseta de plata, miniaturitzada, volant en una tasseta de plata, perquè era com una
era una de plata, no, una tasseta, ara jo no sé per què m'ha sortit de plata, Cádiz, no? La tacita de plata. Doncs, és un altre context. Doncs ell arriba, diu, és com si fos una mena d'ésser màgic, la seva àvia. I a ell sempre li va interessar molt aquesta àvia que venia d'aquest món de les estepes russes, que venia d'aquest món màgic. I resulta que ell, quan el van obligar a estudiar dret, que ell no s'hi volia dedicar a això, però la seva família el va obligar, es va trobar en la tessitura d'haver d'anar a fer un cens de població en relació als seus estudis de dret a la zona del Vologda, això és a Sibèria. D'entrada, una feina que semblava que no havia de ser especialment interessant, ni especialment excitant, ni especialment emocionant. Però resulta que quan ell es va trobar a Sibèria, molt jove, i en contacte amb el món dels xamans d'aquella zona i l'art dels tambors, dels xamans, tambors com aquests, en els quals hi havia els mapes còsmics, els mapes espirituals per quan viatgessin al món dels esperits, se li va despertar alguna cosa i va dir, escolta'm, potser la clau, el camí, és l'art. Un art que, a més, m'ha de servir per guarir el món. A través d'aquestes abstraccions meves buscarem una manera, una fórmula, per donar alternatives. D'alguna manera és el que buscarà Mark Rothko amb les seves pintures. Per això moltes vegades ell les pensarà per esglésies, per capelles. Aquesta és una foto que vaig fer en aquest museu de San Francisco, on es posava en relació Rothko amb obres del món budista. I també, clar, funcionaven meravellosament. Va escriure Kandinsky una obra, un llibre que us recomano moltíssim, molt bonic, que es titula De l'espiritual en l'art, que evidentment en aquest curs no podíem deixar de citar. Diu, això sí que m'heu de deixar que ho llegeixi, cap on va aquesta vida, cap on busca l'ànima de l'artista, sinó també es va lliurar a la creació. Què anuncia? Il·luminar les profunditats del cor humà és la missió de l'artista, aquí hi hauria un apòstrof, de l'artista, diu Schumann, l'artista és un home que ho sap dibuixar i pintar-ho tot, diu Tolstoi. Per tant, aquesta idea de l'artista que guareix. Això té a veure amb Malevich, que m'hi vaig referir l'altre dia, blanc sobre blanc, recordem el món de les icones russes. Això té a veure amb i sobretot les artistes mèdiums. És el cas de Josefa Tolrà, per exemple, o de Julia Aguilar, o de Hilma Afklim, i de tantes altres. Això era un vídeo que no veurem. Té a veure amb la nostra Ángeles Santos, amb aquesta obra meravellosa que tenim aquí, La Terra. Aquesta Ángeles Santos, que també va ser una figura, també va ser un artista, que justament per la seva connexió amb l'altre costat va ser apartada, fins i tot socialment, vull dir, amb la seva família mateixa, ja ho sabem, va tenir situacions molt complexes. I sempre amb aquesta capacitat per mostrar-nos aquells costats que també apareixerien en el Jardí de les Delícies, que apareixerien en tants altres artistes que tenen aquesta enorme capacitat per mostrar-nos sobreposant-se allò que és d'aquí i allò que és d'allà. O té a veure també amb artistes que en l'art han trobat la manera de trobar el seu lloc en el món i d'expressar-se. És el cas de Judith Scott, una artista que fins que no va ser molt gran no es va entendre, era una artista, era una dona síndrome de Down, que fins que no va ser molt gran no se li va diagnosticar, o sigui, no es va veure que, a part de síndrome de Down, era sordmuda. Sempre s'havia pensat que no es comunicava perquè no tenia, diguem-ne, les capacitats cognitives, socials, etc.,
per fer-ho. I en realitat el que passava és que era sormuda. Llavors, doncs, la seva germana la va portar a un centre on aquesta dona va començar a fer art, i en el moment que va fer art va ser capaç de relacionar-se amb el món, amb unes escultures que són com una mena de... Aquesta és una de les seves obres, que són com una mena de farcells, que són com una mena de càpsules. Ella agafava objectes que llavors els anava embolicant amb tot de fils. També va començar a portar barrets. Des del moment que ell és artista comença a posar-se barrets, perquè comença a afiançar també una mena d'identitat que fins aleshores no havia estat capaç de desenvolupar, sembla. Doncs bé, l'artista és l'insatisfet. Aquí hi ha artistes, és la meva manera d'explicar els artistes. I amb això alerta, perquè no m'agradaria que semblés que torno a insistir en la imatge de l'artista, del temperament saturnià. Perquè quan diguem insatisfacció pensem en algú infeliç, en algú que ho passa malament, i no té per què. Afortunadament, els artistes poden viure molt feliços i molt tranquils en el seu dia a dia, però estan travessats per aquella necessitat de crear, és a dir, de fer alguna cosa que abans no existia, d'ampliar el món amb alguna cosa que fins que ells ofereixen la seva obra no hi era. Coses que en el seu transformar el món també nosaltres com a espectadors, com a públics, nosaltres també resseguirem la seva transformació. És a dir, a través de l'experiència estètica, els públics, qui ens posem davant de les obres, també tindrem l'oportunitat de transformar-nos. Per això l'art ni és un luxe, ni és ornament, ni és una cosa de la qual puguem prescindir. L'art és una necessitat humana, perquè té a veure amb la nostra necessitat de transformar el món, de transformar-nos a nosaltres mateixos i de relacionar-nos els uns amb els altres. Per això, moltes vegades, els artistes ens oferiran l'oportunitat de reflexionar sobre la nostra fragilitat, sobre la nostra vulnerabilitat. És el que fa Jordi Armengol, un artista de Santa Coloma i contemporani, ja es veu, amb les seves maquetes i els seus dibuixos. Ho feia la Louise Bourgeois, amb dues obres aquí que m'agrada posar-les en relació, tot i que són espais diferents, però que tenen a veure amb aquesta necessitat de construir-nos alguna cosa, algun lloc segur, algun lloc on, per un costat, assumim la nostra fragilitat i al mateix temps trobem la força en aquesta fragilitat. O aquestes artistes, com la Núria Güell, per exemple, que en un moment donat serà capaç de fer obres amb una dimensió social brutal. Per exemple, en la Feria de les Flores, Núria Güell el que fa és treballar amb tota una sèrie de... Aquí també l'obra no és aquesta foto, això és una part de la documentació de tot el procés, de tot el projecte, que és la Feria de les Flores, en un treball en el qual ella treballa amb noies que són prostituïdes a Medellín i que a través de l'art i de comentar l'art, i especialment d'artistes homes amb biaixos de gènere molt marcats, com per exemple Botero, doncs troben una força i un espai, diguem-ne, per enfrontar-se al trauma d'haver estat prostituïdes de molt jovenetes. O la Patrícia Maseda, que el que fa amb els seus manyocs de paper, deixar que brollin, que sorgeixin rostres, imatges, que nosaltres som capaços d'identificar. Per exemple, aquí amb una imatge d'Apol·lo, i veiem aquesta mena de rostre d'Apol·lo que sorgeix del paper rebregat, aquest paper tan humil, d'aquest paper tan fràgil, per representar-nos un Apol·lo que estem acostumats a veure en marbre, allò amb la pedra, allò pensat per l'eternitat. Doncs aquí, senzillament en paper, perquè la força està en la nostra mirada, en la nostra capacitat de veure com apareix des de l'altre costat aquest Apol·lo, a través de què? De la forma. Perquè, si ens anem a Nietzsche, Apol·lo és el món de les formes
i Dionís és el caos que hi ha darrere de les formes. I els éssers humans necessitem les formes per relacionar-nos amb el món. Per això Nietzsche explica Apol·lo és el déu que teixeix una ficció al nostre voltant, que és la de les formes, perquè puguem entendre la realitat. I de tant en tant hi ha obres, com la tragèdia grega, que esquincen aquestes formes i veiem el que hi ha a l'altre costat, que és Dionís, que és el caos. Que d'alguna manera aquí també està representat en aquesta obra de la Patrícia, que és Apol·lo, és la forma, però també hi ha alguna cosa d'aquest caos al darrere. I això, insistim, per abraçar la nostra vulnerabilitat, és a dir, la part més íntima de la nostra naturalesa. Aquí tenim una obra preciosa d'un llibre que es diu Care, Cuidar Importa, de l'Anna Álvarez Recalde, una artista meravellosa, que treballa moltíssim aquesta idea de la cura, aquesta idea de la vulnerabilitat, amb aquesta imatge d'en Roberto, amb la seva mare, veiem les mans de la seva mare, Àngela, al darrere, que el cuida constantment. Amb aquest recordatori de l'Emmanuel Levinas, que al final Levinas és aquest filòsof lituà que ens recorda fins a quin punt la construcció de l'altre ens serveix per justificar el mal que fem en els altres. Perquè si jo penso l'altre com el diferent, com l'aliè, el que està fora, el que és estrany, puc justificar qualsevol agressió cap a ell. En canvi, si el penso com a germà, m'és més difícil fer-li mal. Per això, en la violència contra les dones hi ha la idea d'alteritat, la dona percebuda com a altra. En el racisme, la xenofòbia, hi ha el color de pell diferent percebut com a altre, com a diferent, com a monstre fins i tot. De fet, em vau parlar del monstre amb en David Roas. És aquesta qüestió. Tots aquests artistes ens estan oferint, diguem-ne, alternatives a tot això que estem dient. I, ja per acabar, tornem a la Mapi Rivera, altra vegada, amb aquesta frase que em sembla que resumeix molt clarament això que estem dient. L'artista és aquell que visita el cel. Però per què? No per quedar-s'hi, sinó per tornar i transformar, com el xaman, per transformar el nostre món. I això té a veure, nosaltres ara no ho sentirem perquè ja són i 11, un minut més que l'altre dia. Aquí teníem un fragment de l'Edgar Mitchell, un astronauta, que explicava això que avui en dia anomenem l'overview effect, que és una mena de sensació que tenen els astronautes, que s'ha estudiat, que al moment en el que veuen el nostre planeta des de l'espai, tenen com una mena de despertar espiritual, tenen una mena de consciència especial, perquè, clar, veure a casa nostra des d'allà els fa prendre una perspectiva que, de fet, nosaltres aquests dies hem estat veient també gràcies als... Per això, de fons, he volgut posar una d'aquestes fotografies meravelloses que ens han enviat els astronautes de l'Àrtemis II, en aquesta missió a la cara oculta de la Lluna, que ens han enviat missatges tan preciosos al voltant de fotografies com aquesta en què deien, escolta'm, des d'aquí és que el que veiem és que la humanitat és preciosa, i és preciosa perquè tots som iguals, perquè les diferències no importen o en qualsevol cas no són dolentes, al revés, formen part de la nostra riquesa. I amb aquesta idea arribem fins al final avui. 12 minuts.